Matí Catalunya. Amb Pablo Tallón. 8:43 al matí, segons les últimes dades del govern, la meitat dels joves d'entre 12 i 15 anys han consumit en alguna ocasió pornografia i un de cada 4 reconeix haver-ho fet abans dels 12. 7 de cada 10, d'entre 13 i 17, ho fa regularment, i per una tercera part dels joves, Laura, aquesta és la seva única font d'informació sexual. Sí, l'executiu de Sánchez treballa en un sistema de verificació d'identitat online que ha de servir per impedir als menors d'edat accedir a continguts porno per internet que promouen la violència contra les dones, que impliquen un risc greu d'addicció i que poden desenvolupar comportaments sexuals violents. Paral·lelament, l'executiu també treballa en una llei integral per la protecció de menors a internet a tots els nivells, educatiu, igualtat i també digital. De fet, dimarts passat, el Consell de Ministres aprovava la creació d'un comitè d'experts per generar un entorn digital segur per la joventut infantesa davant del consum aquest de pornografia que ara explicaves. Sí, està format per 50 persones, la feina durarà un temps concret, ha de servir per dissenyar una estratègia, per comptar un full de ruta i per impulsar un acord intergeneracional de país. La previsió és començar a treballar d'aquí a una setmana. Doncs va, hem sentit joves, hem sentit polítics, hem sentit pares, hem sentit pedagogs, però què hi diuen els i les treballadores del sector? Per això avui hem convidat a l'estudi el Juan Lucho, actor porno, també productor i distribuïdor, la Neke Necro, també directora, productora de cinema. Què tal, com esteu? Què tal, bon dia, molt bé, gràcies. Què penseu quan escolteu aquestes dades, aquest consum tan precoç de pornografia? Bueno, a mi no em sorprèn, no?, perquè quan estàs en aquesta edat de l'adolescència, al final, experimentar la teva sexualitat doncs és algú que portes de forma intrínseca, jo crec que t'ho demana el cos. Sí que al final, doncs, bueno, hi ha diferents maneres, no? Malauradament, hi ha un accés a la pornografia molt fàcil per part dels menors. Hem de tenir en compte que el porno és un producte fet i pensat per majors de 18 anys. Llavors hi ha un problema, no?, perquè els hi posem l'accés molt fàcil a tots aquests xavals joves, partint de la base de que no es parla d'educació sexual a casa, amb els pares, tampoc es parla d'educació sexual a les escoles, tampoc els polítics es preocupen de fer lleis o buscar maneres de posar més complicat aquest accés als menors. Llavors anem a assenyalar el porno, no? Tu, com pel que entenc del que dius, i no sé si tu hi estàs d'acord, el que està dient és, escolta'm, limitar el porno als adults està bé perquè està pensat per adults, però, home, no ens deixeu a nosaltres la responsabilitat de l'educació sexual. Feu polítiques al respecte. És que jo vaig més enllà. És que aquestes dades ja han sigut refutades amb més d'un estudi. És a dir, no es veu una correlació entre la violència sexual i el consum de pornografia. O sigui, hi ha molts experts que no ho paren de repetir. És a dir, que evidentment que ja hi ha una problemàtica, però hauríem de veure si aquesta problemàtica amb els delictes de caire sexual ja ve, no? O sigui, ja ve de lluny, no és una novetat, no estem descobrint res ara mateix, que sembla que estiguem descobrint els delictes sexuals. I jo crec que, bé, jo tinc una edat i recordo a l'institut, recordo moltes dinàmiques molt xungues, no?, dins de la meva adolescència, i aleshores no se'n parlava i no passava res i semblava com que tot això fos normal. Evidentment, hauríem també de posar sobre la taula a què ens estem referint, a que hi hagi un augment d'aquests delictes, a que es denuncien més, a que realment hi ha més, o tot segueix igual. El que passa és que, per sort, ara ho podem visibilitzar, ho podem parlar, ho podem denunciar, entre cometes, perquè la justícia també, aquí podríem entrar en un debat sobre què és el que fa la justícia en aquests casos, no? Aleshores, jo, clar, m'agafo bastant amb pinces aquests titulars i aquests... aquestes xifres, no? O sigui, m'agradaria saber una mica més què hi ha al darrere, no? De que de cop i volta apareguin totes aquestes... aquest alarmisme, no? Clar, aquí els experts el que diuen és hi ha xavals molt, molt joves que directament fan violacions grupals, nens que fins i tot encara ni tenen la consciència del que és el sexe. Parlem de 6-7 anys que fan que un company li faci una fel·lació. Diuen, d'on treuen això? I la conclusió a la qual arriben experts és dir és que han accedit a la pornografia. Vosaltres entendríeu que, si més no, es limités amb aquest... El govern diu, escolta, amb una mena de DNI digital perquè tu per accedir-hi o és posar portes al camp i acabaran rebent la pornografia per una altra banda? La pornografia la rebran per on sigui i crec que no justifica el... O sigui, jo crec que... Clar, és que ningú està parlant, per exemple, de chat control.
De... Chat control? Chat control. És tot aquest projecte de lleis de regulació d'internet, bàsicament que serveixen per deixar que... per no permetre que internet sigui un lloc, anem a dir, anònim. I això ningú ho està dient. Mm-hmm. I és, vull dir, que no és que jo tingui una informació... no, vull dir, això ho podeu... És un debat que ja ara a Europa... Aleshores, potser va més per aquí el tema, perquè seria tan fàcil com que el porno fos pagat, és a dir, que no poguessis accedir de forma gratuïta i si no tens, per tant, una targeta de crèdit i uns ingressos, no pots accedir a aquesta pornografia. Sí, jo, bueno, jo voldria dir, jo porto 12 anys treballant en el sector de la pornografia de forma internacional, tant a Europa com als Estats Units. No he gravat cap escena que anés de violar ningú. Clar, aquesta és l'altra. He gravat gangbangs, orgies, pràctiques sexuals on potser hi ha quatre nois amb una noia fent-li la doble penetració. S'ha d'entendre que hi ha una part de cineficció, però també s'ha d'entendre que la sexualitat és molt àmplia i que aquest tipus de pràctiques a moltes noies també els agraden, no? Llavors, vull que quedi clar que no es produeixen pel·lis on hi ha un tracte vejatori cap a la dona, o si més no, un acte com de violació. Sí que hi ha escenes fortes, hi ha contingut hardcore, però, repeteixo, estem parlant d'un producte pensat per majors de 18 anys, on tu a partir d'aquella edat se suposa que ja tens la capacitat mental de saber quin tipus de contingut vols mirar o quin no, quin t'agrada o quin no t'agrada. No hauria de tenir límits la pornografia en tant que és ficció? Clar, és que jo aquí també ja veig un problema. Vaig estar veient un documental, el de... que no me'n recordo, que anava sobre just aquest tema. Com es deia? Quin documental? Que sortia la Sílvia, a més, sortia la Sílvia. Hòstia, no... Clar, la gent deia, és que el meu fill... l'he pillat que es passa amb els seus amics vídeos de violacions, vídeos de snuff. El Generació Porno, potser, de TV3. Això, i era com, home, però això què té a veure amb la indústria del porno? És a dir, estem... Què vol dir? Que si el teu fill mira vídeos de snuff, potser hauries de parlar. No, potser ja aquí hi ha un tema. Aquí hi ha un perquè tema molt heavy. Estem parlant de tortures de persones, no? Clar, de pornografia. De violència extrema horrorosa, no? I vull dir, això no té res a veure amb la indústria pornogràfica. Que la indústria pornogràfica té moltes coses que s'haurien de millorar i té moltes coses que s'haurien de replantejar. Vull dir, hi ha moltes problemàtiques. Per exemple? Per exemple, qui accedeix a poder rodar porno? Pues normalment són homes, amb un poder adquisitiu molt alt, que, clar, pues, acaben reproduint pues, el seu desig exclusivament. Hi ha molts desitjos que no arriben al porno mainstream, sobretot, al porno més massiu. Per què? Doncs perquè la gent no té els mitjans econòmics i no té els equips i les plataformes per poder arribar a produir. Per tant, hi ha molts desitjos que no estan representats en el porno. I això estem totalment d'acord. I que es podrien millorar les condicions laborals, això estem totalment d'acord. Però, clar, hauríem de començar a dir, bueno, és que si el teu fill està mirant un snuff movie, no sé per què estic jo aquí sentada. Vull dir, jo no tinc res a veure amb això, no? Ni el Juan, ni... O sigui, és com... Però falta visió femenina, Juan? Bueno, visió femenina sempre està molt bé. Jo crec que hauria de ser un 50-50. Està molt bé que cada cop la cosa s'apropi, no?, amb aquest 50-50. Desgraciadament encara estem lluny, però sí que en els últims anys jo he notat una evolució molt positiva en aquest sentit, no?, per donar-li més poder a la dona dins de la indústria, que al final molts cops és la protagonista, no?, perquè majoritàriament pues, hi ha un consum més ampli d'homes que veuen porno. I cada cop surten més productores que fan un porno feminista o que li donen una visió més feminista i és totalment positiu. Això està passant? És a dir, cada cop hi ha un porno més feminista, la sensibilitat de gènere arriba també al porno? Sí, evidentment. Hi ha discursos, o sigui, ja hi ha persones... Bueno, és que no és novetat, és que ja des dels anys 60 ja es comença a fer una pornografia crítica als Estats Units. Vull dir, no és un fenomen... que aparegui ara fa dos dies. Sempre hi ha hagut persones crítiques dins de la pròpia indústria.
Ara citàvem el Generació Porno. Un dels temes que treia un dels joves tenia a veure amb el tipus de porno que ell consumia, i deia això. Allà, tio, tot passa tot superseguit, tot superràpid, en plan, que no és real. Després, en plan, no sé, a la vida real, basat en la meva experiència i tal, molt més carinyo o afecció, en plan, amb la persona, no? Preliminars, petons, després penetració, després més petons, després més preliminars i després, jo què sé. Llavors jo crec que també, per això la gent, ara va amb l'idea aquesta de follar, saps? En plan, hem de follar i ja està, no hi ha res més. Què li diríeu? Home, en el porno hi ha petons. Sí, jo com a actor en faig molts, és una cosa que m'agrada molt, i el contacte visual. Però bueno, hem d'entendre que el sexe és molt ampli, no? Hi ha gent que potser li agrada més un sexe amb més preliminars, amb més amor, més passional, no? Més carícies, i hi ha gent que li agrada la tralla, no? Per això una mica es produeix una mica de tot. Jo realment, com et deia, he fet molts tipus diferents de producció, escenes més hardcores i altres més soft, amb penetració també, però més, potser més suaus, amb una velocitat més lenta, i al final és això. Jo crec que també el problema parteix molt de l'educació, no? De que no hi ha una educació sexual clara i bona a les escoles, tampoc les famílies fan la seva feina. Hem d'entendre que el cine és ficció, en gran part, no? Igual que un nen entén que quan el Tom Cruise està volant amb la moto en flames, està preparat, hem d'entendre que les pel·lis porno també estan preparades, no? Hi ha professionals darrere, hi ha uns angles de la càmera on magnifica potser el tamany del penis, es pot accelerar la imatge, hi ha una edició darrere, no? Nosaltres molts cops rodem 2 hores per treure 20 minuts bons, que és els que veu a l'espectador. Llavors tu estàs veient allà, sembla que siguis Superman, i ets un tio que t'has preparat, que hi ha uns trucs, i que s'escollessin les parts més impressionants, i tot té un sistema. Llavors és normal que si un jove intenta copiar pràctiques que vol a les pel·lícules, doncs que trobi un punt de frustració. Però bueno, aquest nen tampoc es planteja sortir amb la moto i fer-la volar amb flames, vull dir, s'ha de dir les coses més clares, no? I donar-los aquesta explicació als nens, no? Potser faltaria a les escoles. Partint de la base, no?, que de l'educació en general és un desastre, no? És una educació pensada per crear assalariats i gent confusa que no té clar el seu futur. Això és com funciona el sistema educatiu en aquest país. I no hi ha educació sexual, no hi ha gestió de les emocions. Llavors és normal que hi hagin aquests problemes. Llavors jo aniria a l'arrel, no?, de tot això que està passant amb les violacions, que és l'educació. Aquí tenim una col·laboradora, que és l'Imma Sus. Ella té la Mantis, que és una botiga eròtica d'aquí de Barcelona, és divulgadora de temes relacionats amb la sexualitat. Ella sempre diu, els pares haurien de seure amb els fills a veure pornografia i explicar això que ara deia el Juan. A dir, escolta'm, això no és exactament així, això és una pel·lícula, això no sé què, això vigila perquè tu la teva parella no la pots tractar així. Seria bo? Sí, per què no? Al final, el sexe és una part molt important, no? I ja no només a nivell, no parlo a nivell físic, a nivell cultural, també la sexualitat forma part de la cultura de cada territori, de cada, no?, de cada persona. Jo volia afegir que per mi el tema també està en que es consumeix pornografia. Quan parlem de gent, de joves que consumeixen pornografia, estem parlant de joves que accedeixen a tubes gratuïts. Jo soc molt pesada amb aquest tema. El tube gratuït no es veu l'escena completa. No? Aquest nano que deia, no, és que tot va molt ràpid. Clar, perquè d'una pel·lícula, com ha dit el Juan, que potser dura 20 minuts, mitja hora, 40 minuts, tu estàs veient un fragment potser de 5 minuts. I què estàs veient? Pues el tall de la fel·lació del coit. No? Per dir alguna cosa. I no veus res més. No veus. Normalment hi ha una comèdia, no? Hi ha un moment en el que hi ha com una mica una historieta, hi ha uns preliminars i tal i qual, i després ja anem a dir la part, doncs, el coit, la fel·lació, no sé què, i després hi ha un final. Doncs tot això es va retallant, perquè al final la majoria d'aquest contingut està penjat per gent anònima que l'ha agafat, se l'ha descarregat o el que sigui, i el puja. Bàsicament és robar un material i l'edites com et dona la gana i el puges com et dona la gana. Això us volia preguntar, perquè clar, amb la música
tothom va tenir clar que la pirateria acabava doncs, perjudicant els creadors, els músics, els cantants, etc. Amb la indústria del porno deu moure milions de milions de milions de reproduccions, però d'aquestes de pagament deuen ser un percentatge molt petit. És a dir, tu trobes a Twitter de forma gratuïta, t'arriba per grups de WhatsApp, tu trobes a pàgines, això que dieu ara, no? De forma gratuïta. Això us perjudica? Fins a quin punt? Perquè perjudicar segur que us perjudica. Fins a quin punt a nivell de viabilitat econòmica del sector i de vosaltres com a professionals, eh, dic? Clar que perjudica, no? Al final, pues, el consum del producte que tu estàs produint de franc, no? Llavors, pues, tu no... Però és promoció o és perjudici? Ja de les dues parts. Per una part, tens més visibilitat, però, per altra banda, reps menys ingressos. Sí que és veritat que la indústria ha canviat molt amb plataformes com l'OnlyFans, que actualment permeten als actors autoproduir-nos el contingut i pujar-lo a una plataforma, i a partir d'aquí la plataforma es queda un 20% de la subscripció, del benefici de la venda de la pel·lícula, i tu et quedes al 80%. És el MySpace del porno, l'OnlyFans, no? Sí. Puges la teva maqueta... Exacte. I, bueno, en el meu cas està funcionant bastant bé, però sí, els tubos per mi són un desastre, perquè al final és això, és vinga, pujar-ho tot, tot val, robo material i el pujo des de l'anonimat... I l'actor o el productor pues, no veu ni un duro, no?, de tot això. I s'hauria de regular, però és el de sempre, no? El qui té el poder per regular passa de tot, no? I després ens queixem i anem aquí muntant ara comitès de 50 persones amb diners públics com per solucionar alguna cosa que es soluciona d'una altra manera. Bé, la hipocresia de com funciona la política en aquest país i així estem, i així estem. I després, no sé fins a quin punt també els mitjans de comunicació li donen massa bombo a vegades a aquest tipus de notícies, no? A la gent li agrada el aquest tipus, què vols dir? Les violacions grupals sí, i tot això? Sí, sí. Home, però és greu, no? No, és greu que passi, però després potser es forma un debat que realment tinc dubtes si és un debat per intentar solucionar el que està passant o és un debat perquè se sap que és un tema que ven i que crea controvèrsia, saps? No us sembla que és per abordar-ho? És a dir, que hi hagi cada cop més violència sexual entre menors, segons dades tu deies abans. No sé si són perquè hi ha més denúncies o no. En tot cas, les xifres són significatives. No us sembla un debat, si més no important, desvinculant-ho del porno, si voleu, és a dir, que es pot dir, escolta, més educació sexual, no cal que els menors vegin. Hi ha una problemàtica, evidentment, però crec que no és una problemàtica nova, sinó crec que sigui una cosa que hagi sorgit ara de cop, que està molt bé que es posi el focus, per fi. És a dir, ja era hora, hem trigat moltíssim a que es posés el focus. El que passa és que com s'està abordant, aquí sí que penso que inclús s'està... A mi, que el que em fot més ràbia és que s'està, d'alguna manera, utilitzant, no?, per altres coses. És a dir, s'està creant una... Pues això, el porno, no? Ara sembla que el debat sigui el porno, no? El debat no és el porno. O sigui, el debat és com solucionem això, què està passant, no? Què necessiten aquests joves? Què hem necessitat nosaltres quan érem joves? Que això ningú s'ho està preguntant. És a dir, perquè sembla com... Insisteixo, és que sembla com que abans no passés res i passaven moltíssimes coses. O sigui, les dones parlem entre nosaltres i ens expliquem les coses. I jo recordo converses amb les meves companyes d'institut i recordo moltes coses molt greus, que en aquell moment... Bueno, pues no teníem les eines, no sabíem què fer, no sabíem on anar. I ara, per sort, es comença a tenir aquestes eines. Doncs aleshores, hòstia, parlem d'això, no? I no sé. Sí, a mi totalment d'acord amb el que diu la Neke. Està bé debatir, però està millor passar a l'acció, no? Jo crec que hi ha un consens i que el problema és educatiu, no? De la base, de les escoles i dels pares. No sé quants diners públics van invertits en educació sexual tant a les escoles com amb els pares. Jo, des de luego, quan fa 20 anys, quan jo anava a l'escola, no se me'n parlava de res, de la sexualitat. A casa tampoc.
Llavors, ni els meus pares van ser educats per parlar-me de sexualitat, ni a les escoles, el sistema educatiu, n'en parlava. Llavors, hòstia, està molt bé debatir, però els que tenen poder d'acció no estan passant a l'acció, no estan invertint el que s'hauria d'invertir en quant a recursos, i ja està. Llavors, per això no avancem, no avancem. Jo el debat em sembla perfecte, però em sembla millor començar a passar l'acció per solucionar-ho, perquè si no, d'aquí 10 anys tornarem a estar el mateix. No? I amb la limitació per tancar-ho, per tornar al principi? Ja esteu d'acord de dir, escolta, posar més mesures perquè un xaval de 12 anys no pugui accedir a aquest tipus de contingut? Jo crec que també s'ha d'entendre que un xaval o una xavala de 12 anys tindrà un despertar sexual i és normal. O sigui, no passa res. O sigui, no passa res perquè un xaval de 12 anys o una xavala de 12 anys es masturbi, vulguin veure culs i tal, no? El que passa és que, insisteixo, accedir gratuïtament, sense filtre, a qualsevol contingut, sense, a més, tenir una... Això, no? Una educació sexual, no només a l'escola, també, en general, doncs, amb la família, no? És que tot sembla com l'escola, no? Bueno, uh-huh. I la família, què? O sigui, a casa, què està passant? És problemàtic, evidentment. No sé si sou pares, si ho fóssiu o si ho sou. Què li diríeu al vostre fill preadolescent de 12 anys que ve a casa i que sabeu que entra en aquesta edat? Doncs jo entrar-li, segurament li pregaria alguna subscripció en alguna plataforma que a mi, que jo considerés que té un contingut que pot... Perquè sé que ho acabarà. O s'acabarà comprant una revista o acabaran anant a casa del seu amic fulano o la seva amiga fulanita i acabaran veient un vídeo porno i es faran una palla. Bueno, això no, és així. Em fa molta gràcia perquè jo recordo de xavalet com buscava els VHS, no? Els vídeos dels meus pares. Clar, i aconseguia trobar la porno que la tenien els cabrons sempre amagada. Sempre la trobaves, dins... Sí, la trobava. La tenien amagada dins de carcasses d'altres pel·lis, els cabrons. I al final la trobava i em feia les meves galloles. Al final... La majoria d'edat està marcada amb els 18, però la sexualitat se't desperta molt abans. Llavors, jo crec que no és la manera... Podria haver-hi algun tipus de trava, potser, a cert tipus de contingut, buscar la manera, al final, si s'estan enviant coets a la lluna, segur que hi ha maneres, no?, de posar una mica de traves a segons quin tipus de contingut potser més hardcore. Però jo basaria la solució amb l'educació, no?, en parlar més amb els fills... Jo no sóc pare, però des de luego que si algun dia ho sóc, pues, parlaré del sexe com el que és, amb naturalitat, parlaré del porno com el que és, cineficció, també amb naturalitat, i a partir d'aquí jo crec que és tot molt més fàcil. Us heu sentit demonitzats pel que dedueixo d'aquesta conversa? Home, clar, és que al final t'estan senyalant i t'estan dient que per culpa teva resulta que els adolescents estan sortint a violant massa, no sé... Clar, dius, home, espera un moment, perquè... Clar, és que el contingut, o sigui, el porno, vale, sí, i tot aquest contingut de youtubers amb discursos ultramasclistes, amb discursos ultraracistes, amb discursos feixistes, directament, això no afecta. Això no crea una joventut violenta amb idees superxungues sobre la dona, amb idees superxungues sobre l'homosexualitat, no? Tot això no... Sembla que això està bé, no? Que surti el típic idiota parlant, pues, jo què sé, del body count, no? De les noies, no? Que si una xica s'ha liado con más de 3, a la basura, no? Home... I tant. Home, perdona. Jo no veig que ningú estigui dient no, anem a per aquesta gent, saps? O sigui, hem d'anar per tot. I insisteixo, la pornografia té coses que donen per llarg, per debatir i per parlar i per solucionar i que s'hauria de posar les piles en moltes coses. Doncs escolteu, Juan Lucho, Aneke Necro, mil gràcies de debò per acompanyar-nos, per posar llum, per explicar-vos, perquè és això, havíem parlat molt de pornografia i segurament poc amb la indústria, o sigui que us agraïm moltíssim aquesta visita i que vagi molt, molt bé. Gràcies. Cuideu-vos molt.